pas començar, vivint a Catalunya, portava un blog que es deia Catalunya Oggi per explicar Catalunya, la Catalunya als italians. Però com que tothom aquí em preguntava per què no ens expliques d'Itàlia, i arreu del món hi havia molta demanda de visites guiades en català, he pensat de posar en marxa un servei de visites. Doncs es diu Venècia Aquí, visites guiades a Venècia en català. I funciona molt bé, ara visc la majoria del temps a Venècia, i si voleu veure Venècia de la mà d'un italià que però parla català, sempre podeu aprofitar de Venècia Aquí, visites guiades a Venècia en català. Són passejades, són itineraris. Nosaltres no entrem a museus, a part del Palau, del Palazzo Ducale i del Rialto. Són passejades amb explicacions de rondalles, d'històries, de manera d'entendre tota l'evolució dels 1000 anys de història de Venècia, perquè va durar 1000 anys, del segle VIII fins al 1797, la Sereníssima República. Però la història de la ciutat va continuar fins al dia d'avui. Clar, hi ha moltes rutes, per exemple, si us interessa la música, hi ha una ruta que us acompanya a veure els llocs on van viure l'Antonio Vivaldi o el Benedetto Marcello, o millor, els llocs on anava el Wagner cada vegada que passava per Venècia, on va morir, per cert, i també al cementiri, on hi ha molts músics enterrats, i sobretot a l'Igor Stravinsky, que va voler ser enterrat al cementiri de Venècia. És molt senzill, Venècia Aquí, visites guiades en català, ho poses a Google, o l'altra Venècia, que és la nostra pàgina web, amb tots els idiomes, català inclòs. I, per exemple, si us interessa i si us agrada menjar bé i beure bé, podeu venir amb nosaltres al Mercat de Rialto, podeu comprar les verdures i el necessari per cuinar, i després podem cuinar junts i després ho mengem també. I per exemple, hi ha un itinerari sobre les vinyes a la Llaguna de Venècia, un itinerari amb vaixell, en què anirem a descobrir com es torna a conrear la vinya a les illes de la Laguna de Venècia. I un altre itinerari amb un bragozzo, que és un vaixell típic on es van a veure sempre illes, petites illes de la Laguna de Venècia, i a més es tasten els famosos cicchetti, que són les tapes típiques venecianes.